Anem al bloc 5. El bloc 5 anirà de l'ABC per implantar un porta a porta. Comencem, com en els altres blocs, amb un vídeo. Sí, estem molt satisfets dels resultats. És evident que no fem tanta resta com es feia abans. Ho tornaríem a fer, evidentment, ho tornaríem a fer amb els ulls tancats. Pensem que és un avenç molt important. I ho faríem d'una altra manera? No ho sé, penseu que Prades és un municipi molt petit i tenim molta segona població. És un repte de recollir entre l'hivern, a caps de setmana i això. Ho faríem d'una altra manera. Jo penso que feu d'una altra manera no, però que sí que es necessita molta pedagogia i molta, sobretot, explicar-ho molt bé a la gent de segona residència. Perquè, clar, ells pugen i sí que hi ha les àrees d'emergència, però se'ls ha de conscienciar molt bé que han de col·laborar amb el municipi nostre, amb la recollida selectiva. Els que ho fan, agrair-los infinitament que ho estan fent, perquè bé, no suposa gens de feina, simplement és conscienciar de cada dia el que has de treure. I per tant, el meu agraïment més sincer per totes aquelles persones que ho fan bé. Els que no ho estan fent, que siguin conscients que estem treballant pel futur del nostre planeta, pel futur dels nostres fills, i que siguin una mica més empàtics cap al nostre municipi, cap al món en què vivim, i que siguin conscients que reciclar i el porta a porta és el futur dels nostres municipis petits. A veure, la recollida porta a porta és el sistema que tradicionalment s'ha fet servir per recollir els residus en qualsevol ciutat, poble, barri, etc. No és fins als anys 80 que s'incorporen els contenidors a la recollida per raons d'un creixent volum de la producció de residus i una eficiència en la recollida, però vist en perspectiva podríem dir que cada sistema té el seu punt fort i el seu punt feble. I les ciutats, especialment les grans, no són homogènies ni urbanísticament ni socialment i, per tant, cap dels dos sistemes ofereix una solució universal. Aleshores, jo crec que el sistema més adequat d'enfocar la recollida de residus en una ciutat, independentment de les zones més o menys complexes, és trobant els punts forts i els punts febles de cadascun dels sistemes i segurament cap on hem d'anar és cap a una combinació de tots dos que ens permeti maximitzar la recollida de residus i la qualitat d'aquesta recollida. El que sí que està clar és que la recollida en contenidors anònims ja fa temps que ha tocat sostre i per tant no pot ser de cap manera una via de futur. Home, jo crec que sense anar més lluny, moltes de les capitals europees, grans capitals europees, tenen sistema de recollida porta a porta. Ens anem a Berlín, ens anem a Milà, ens anem, per exemple, a una ciutat com Brussel·les, que és la capital política europea i que, per tant, té una càrrega simbòlica, doncs són ciutats que fan servir la recollida porta a porta. Doncs no m'ha costat gens ni una mica, perquè ja ho feia abans de fer el porta a porta, que ho reciclava tot ben posadet i ho anava a tirar als contenedors. I ara m'ho trobo molt còmode, perquè baixo de baix a casa, ho deixo baix, m'ho prenen i ja està. Molt bé, perfecte, m'ha anat. Gens ni una mica. Faig el mateix, de baixar-ho tot, vull dir perfecte, molt bé me va. I per anar a la compra tampoc, perquè quan que passen el dematí jo me'n vaig a comprar, quan baixo deso el cubell i tot bé. Doncs faig menys plàstic perquè me'n vaig a comprar al poble, que no vaig a comprar res envasat a fora. Per exemple, compro pollastre, me l'emboliquen en paper, compro llonganissa en paper, tot el que compro m'ho emboliquen en paper i faig molt menys plàstic que no feia. Això sí, m'ha anat de primera. Bé, doncs
L'ABC per implantar un porta a porta, disseny i dimensionament de recollida porta a porta, Patrícia Martín, directora de l'àrea de consultoria d'Espora, i Teresa Guerrero, cap del Departament de Foment de la Recollida Selectiva de l'Agència de Residus de Catalunya, que ens parlarà dels instruments per la implantació de models eficients. Endavant. Gràcies. Començarà la Patrícia. Disseny i dimensionament de la recollida porta a porta. Molt bé, gràcies. Primer de tot, agrair a l'organització, a l'associació Porta a Porta, d'haver-nos convidat. I llavors espero que no ens dormim una miqueta després d'haver dinat. Intentaré alleugerir, la presentació és força densa, llavors la lletra petita la podreu llegir. Penso que ens hem de quedar amb que hi ha molts temes a tenir en compte davant del disseny i el dimensionament de la recollida porta a porta, però jo, degut a l'endarreriment i que és ben dinat, no els puntualitzaré ara tots, els tindreu per consultar. Molt bé. Aquí ens repetim, és el títol. Espora, jo vinc en nom d'Espora, ja ens coneixeu, i a mi també. Molt bé, la ponència l'hem estructurat en 3 blocs. Primer de tot, el bloc 1, unes consideracions prèvies que tindrem en compte de cara a la definició de model. Al bloc 2 ens centrarem en el disseny del model de recollida porta a porta i el bloc 3 el dimensionament. Pel que fa a les consideracions prèvies per a la definició de model, m'ha interessat estructurar aquesta part tenint en compte les fases de qualsevol projecte. En aquest cas, el projecte és el disseny i dimensionament de la recollida porta a porta. I davant d'aquestes 5 fases assenyalarem els pilars importants que tenen a veure amb la definició del model porta a porta. A la fase d'inici, els objectius, en la fase de planificació em centraré en la definició de la base i anàlisi de riscos, la fase d'execució és ben bé on et centres en el desenvolupament del disseny i en el dimensionament del servei i establiment dels costos i, molt important, a totes les fases hem de comunicar sempre als interessats. És important, qui t'encarrega el projecte, mantenir-lo informat dels avanços i decidir conjuntament tots aquests avenços. Bé, pel que fa a la fase d'inici de qualsevol projecte, què hi fem? Definir els objectius. I aquí anirem fent referències a la llei 7/2022. Els objectius, quins objectius? Els primers, per exemple, de prevenció i de recollida selectiva. Què ens diu la llei? La llei diu que hem de disminuir un 15% l'any 2030 respecte als residus generats l'any 2010. Hem sentit altres intervencions avui durant la jornada que el porta a porta també és una eina de prevenció. Com a objectius quantitatius i qualitatius. En aquest cas, quantitatius, la llei espanyola també ens diu quins objectius de reciclatge hem d'assolir, que ja me'n vaig a l'últim, l'any 35 al 65% de reciclatge, que traslladat a recollida selectiva hem de sumar-hi uns 10 punts més, aproximadament, per tant haurien d'estar al 75% de recollida. Doncs aquest és el nostre objectiu mínim, el compliment del marc legal, el que hem de tenir a la definició d'objectius pel porta a porta. I després altres objectius, com ha de ser aquest sistema d'aportació, aquest model de recollida porta a porta, ben bé. I aquí tornem a fer una citació de la llei 7/22 en l'article 25, que ens diu que s'han de prioritzar els models més eficients, com la recollida porta a porta. Llavors també hem de definir, i aquí faré només un esment, els objectius econòmics, un esment de l'últim, aquest tercer objectiu, que és l'optimització dels costos de recollida. Crec que és important en les recollides porta a porta disminuir al màxim, optimitzar al màxim aquests costos de servei. Per què? En relació també a la llei 7/22, a l'article 11, costos per a la gestió dels residus, en el moment en què les taxes han de ser no deficitàries i, per tant, que hem de traslladar el cost de la totalitat de la gestió dels residus als ciutadans, ens devem a la màxima optimització d'aquests costos. Molt bé, pel que fa, entraríem a fase de planificació dins d'un projecte, de les fases del projecte. Dins d'aquesta fase de planificació penso que és interessant destacar l'abast. Fins a on dimensionarem? Què anem a definir i què dimensionarem? I aquí
Cito també de nou la llei 722 que ens diu quines són les competències dels ens locals i ens parla que només és obligatori la recollida dels residus domèstics. També hi ha a l'article 2 que diu, defineix quins són els articles domèstics. Què ens diu també la llei? Que si a les nostres ordenances, a les ordenances dels ens locals, així ho especifiqueu, també podeu recollir els residus comercials, de la manera que especifiqueu. I llavors, aquí, un apunt, aquesta diapositiva que ens diu? Doncs, atenció amb l'impacte de la recollida comercial. O sigui, si amb una recollida porta a porta dissenyem, a més, recollides extres comercials, estem encarint novament el cost del servei de porta a porta. I llavors, algunes preguntes a fer-nos. Podem disposar d'un calendari base mínim, sempre integrat, les freqüències de recollida domèstiques i comercials que siguin les mateixes? El cost de recollida i tractament queda cobert amb la taxa comercial. Això és important. Moltes vegades part d'aquest cost comercial s'està assumint per la ciutadania amb la taxa domèstica. I llavors, aquí exposo, en una altra de les preguntes, un exemple que s'ha fet en el Gironès, que és... La pregunta és, es podria establir un preu públic en base a la demanda dels reforços que cobrís el cost total? Què hem fet en el Gironès? En el Gironès, que fan porta a porta uns 14 municipis, la recollida comercial té les mateixes freqüències que la recollida domèstica i en el cas que un comerç necessita una freqüència extra, la sol·licita i paga un preu públic. Això suposat, l'anècdota és, que no demanen recollides extres. O sigui, que es poden avenir, que el comerç saber amb els 3 dies de recollida de l'orgànica com li donen als comerços i els altres dies per les altres fraccions. I per últim la pregunta, per què ens fa por que una activitat assumeixi el cost real de la gestió dels residus quan no tenim cap dubte que ha d'assumir el consum total d'aigua, de llum, etc. Molt bé, està dins de definició d'abast. Per tant, què hem de fer amb la recollida comercial? I dins de definició d'abast, a més de la recollida porta a porta, que sabem que hi ha tots uns serveis complementaris que són claus a l'hora de dissenyar també aquesta recollida. Llavors, hem de pensar què farem amb el tèxtil sanitari, els bolquers. Tot això s'ha de pensar previ a la definició de model. Hem de pensar en ells, no ens els podem deixar. Què farem amb el sistema d'emergència? Com serà? Hem de pensar també en altres serveis, que aquí torno a citar la llei. Sabem que l'article 25, que ens parla de la recollida separada, obliga a que també hi hagi recollida del tèxtil, que també hi hagi recollida dels voluminosos, de l'oli, etc. Com les farem, aquestes recollides? Ens ho hem de plantejar. Amb contracte reservat, sí, no? També hi ha una disposició de la llei que en parla. Els repassos, els abandonaments, els recollirem, no els recollirem, ho deixarem fins que l'usuari ho torni a entrar, sempre que s'hagin equivocat, com ho farem? Mercat ambulant, no ens l'hem de deixar, actes d'esdeveniments, etc. Sobretot també altres serveis com el seguiment i la inspecció. L'hem de pensar, com la volem? Disposem de recursos diferents? Quines tasques hem de fer amb el seguiment i la inspecció? Com farem l'atenció ciutadana? I per últim, dins d'aquests altres serveis complementaris, la deixalleria. Ampliarem l'horari? No? Molt bé, més coses de definició de l'abast. Farem una recollida porta a porta amb identificació de l'usuari? Si la fem, per què volem, per què necessitem aquesta tecnologia? Saber-ho, ens hem de plantejar tot això perquè si no, no sabrem definir ni dimensionar el que necessitem. És per la implantació d'una taxa justa, per exemple, i sobretot en el cas que decidim implantar una recollida porta a porta amb identificació de l'usuari, saber les afectacions que tenen aquestes recollides de cara als dimensionaments. Afecten els rendiments de recollida. Pot ser alguna més lent recollir amb identificació. Ho hem de saber. A més, hem de capacitar el personal. S'hauran de definir uns protocols i tot això ens toca en aquells que estan en la fase de disseny i definició del servei. Uns protocols perquè l'operari llegeixi correctament els cubells que surten. Hem de tenir també, òbviament, en compte els costos de manteniment. I després, la capacitat d'anàlisi de les dades, que tot això lliga amb com serà el seguiment i inspecció, no? Molt bé, dins de la fase de planificació, de nou, l'anàlisi dels riscos. I els riscos sabem que n'hi ha de positius i de negatius. Riscos són incerteses, incerteses que puguin sorgir en un projecte i hem d'analitzar-les, les hem d'identificar, les hem d'analitzar, les hem de planificar. I una, potser ja no tan incertesa, és que hi haurà la implantació d'un SDDR. Doncs l'hem de tenir en compte. O sigui, penso que, jo he posat podria, amb condicional. Crec que afectarà la recollida i, per tant, en el dimensionament de la recollida dels envasos. D'acord? I també hi haurà una afectació en el balanç. És possible que tinguem menys costos perquè la recollida dels envasos es pugui alleugerir,
però també tindrem menys ingressos. Ja veurem què passarà. I això també, de nou, una referència a l'article 59, que és on ens diu que no es van assolir els objectius, que si no s'assolien els objectius de l'any 2023 de separació de les ampolles de plàstic, doncs s'implantaria l'SDDR. Molt bé, un altre risc positiu, són riscos positius aquests, però que els hem d'identificar, i també una citació a l'article 43 de la llei i a la disposició final setena, que ens diu que en el termini de 3 anys es duran a terme la responsabilitat ampliada del productor, dels mobles, del tèxtil, i per tant això també ho hem de tenir en compte i potser farem un tipus de recollida diferent d'aquestes fraccions en el nostre disseny. Si ve subvencionada en part perquè els productors pagaran a la recollida separada o part de la recollida separada, transport, gestió, doncs potser podem pujar a domicili i recollir aquests voluminosos, per exemple, per vetllar per la màxima reutilització després. Molt bé, hem parlat de les consideracions prèvies i ara ens centrem en el disseny. Previ també al disseny, o forma part del disseny, hem de conèixer la realitat del municipi on volem implantar, on estem dimensionant el servei de recollida porta a porta. I això implica fer una bona diagnosi. I dins d'aquesta diagnosi ha d'haver-hi una anàlisi de la situació actual de la gestió dels residus municipals. No ens podem deixar que hem de tenir una bona diagnosi també a nivell territorial. I això és aquest anàlisi territorial i cartogràfic multicriteri, tant en paràmetres urbanístics com en paràmetres socioeconòmics, que al final et permet identificar els diferents teixits urbanístics i socioeconòmics que tenim en aquell municipi. En base a tot això i aquests condicionants previs que hem comentat ara fa un moment en el bloc 1, doncs definim el porta a porta. I de porta a porta, que també s'ha dit, no hi ha un únic model, no hi ha un porta a porta universal que ens serveixi per tots els municipis. Depèn de tots aquests múltiples factors que hem comentat i tenim portes a portes de 5 fraccions, portes a portes de baixes freqüències, portes a portes comunitaris, portes a portes de 4 fraccions, etc. de 2, models mixtos, on tenim porta a porta, abans ho hem vist a Barcelona, on tenim porta a porta del paper cartró amb vasos i resta i tenim el contenidor amb identificació per l'orgànica i el vidre obert a la via pública, etc. I per tant, aquí ja tornem a una definició de model. Podria arribar a haver-hi diferents models de porta a porta en funció dels teixits urbanístics que tinguen un municipi. Molt bé, dimensionament. Hem definit el model i passem a dimensionar-lo. I aquí els 5 passos que hem de seguir cara al dimensionament del servei. Primer de tot, dissenyar un calendari de recollida. Preveure la captació per fracció, establir rendiments de recollida, que això ens permetrà passar al punt 4, que és determinar els temps de recollida, les rutes, els equips necessaris, els recursos, i finalment calcular el cost del servei i el balanç municipal. Pel que fa al calendari de recollida, freqüències i horaris, aquí important que hi ha diferents conceptes que ens permeten l'optimització dels costos. Aquí hi ha molta lletra petita, no? Òbviament hem de distribuir bé els dies de recollida en el calendari. Si tinc 3 dies d'orgànica no els posaré dilluns, dimarts i dimecres, no? Els posaré dilluns, dimecres i divendres, per exemple, o dimarts, dijous i diumenge, ben distribuïts, això vol dir això. Hem de minimitzar la freqüència de recollida de la fracció resta, és un dels punts per a l'optimització dels costos. Hem d'evitar el sobredimensionament de l'orgànica. Això vol dir que potser 4 cops a la setmana no cal, que amb 3, que seria la freqüència estàndard, podríem anar bé. Hem de pensar en la possibilitat de si podem recollir 2 fraccions per dia de recollida. Ens minimitza l'impacte de l'aportació, però també permet identificar diferents sectors del municipi, per tant, cavalcar calendaris i, per tant, optimitzar costos de recursos i, a la vegada, utilitzar la possibilitat, si surten 2 fraccions per dia, utilitzar vehicles bicompartimentats, veure si és possible. Alguns aspectes claus, també. Cap de setmana lliure de residus. Si el cap de setmana no surten residus, a més que tindrem una ciutat més passejable, a la vegada no es pagarà el plus festiu de diumenge. I després, aquest punt últim també el trobo important, les fraccions amb freqüència setmanal o quinzenal no s'haurien de calendaritzar en diumenge. Per què? Perquè si un comerç té tancat el diumenge i aquell dia té la recollida, doncs no podrà treure.
Una mica aquest seria l'exemple. Pel que fa a l'horari d'aportació i recollida, penso que hem de reivindicar les recollides diürnes. Això avui, amb les diferents aportacions d'Itàlia, no ha sortit, però majoritàriament les recollides a Itàlia són diürnes, encara que sigui grans ciutats. Si m'equivoco m'ho dieu, o sigui, no conec tot Itàlia en concret, però majoritàriament per mi és així. Llavors, però sí que hem de tenir en compte les interferències a nivell de mobilitat per decidir si la recollida ha de ser nocturna o diürna. Interferències a nivell de mobilitat, l'impacte acústic, especialment en la fracció vidre, temps d'exposició dels residus a la via pública. Sabem que si la recollida és diürna i ho has de deixar la nit anterior perquè la recollida comença a les 6 del matí, doncs hi ha tot un temps d'exposició, el temps de retirada després del cubell també, etc. Important, amb això que dic de reivindicar les recollides diürnes, sobretot per evitar, un cop més, l'optimització dels costos, per tant, per evitar els plusos de nocturnitat i millorar la conciliació laboral dels operaris, que a Itàlia ja està sent un problema trobar operaris per recollida porta a porta. O sigui que hem de pensar també en com fer possible els nostres serveis de recollida porta a porta. I aquí al costat, la gran optimització. Un exemple d'un porta a porta de baixes freqüències. Això sí que també s'ha comentat, tant a la casa del Michele com el Marco Mattiello ha comentat recollides de baixes freqüències que en 2 dies a la setmana està recollint totes les 5 fraccions. Això vol dir 2 cops a l'orgànica, un cop als envasos, setmanal, quinzenal el paper i cartró i un cop al mes o cada 4 setmanes la resta i el vidre. Molt bé, punt 2, hem de preveure la captació, o sigui, en base als objectius que ens hem fixat, a quins objectius de recollida selectiva arribarem, tindrem la captació total anual, però aquesta captació llavors l'hem de passar a quant residu, en volum, recollirem per dia de recollida. Això ens permet dimensionar els vehicles. Punt 3, establir els rendiments de recollida. En base a què? O sigui, tindrem diferents rendiments en base a si el municipi té una densitat urbanística alta, mitjana o baixa. En base a la composició dels equips. Un equip pot ser monooperat, només hi va el xofer, o un xofer més un peó, o un xofer més 2 peons. El rendiment és diferent, si vaig 2 peons vaig més ràpid que si en vaig un. El nombre de fraccions recollides també és diferent, recollir una fracció o recollir-ne 2. I després el sistema d'aportació, recollir bosses en porta a porta és més ràpid que recollir el cubell que t'has d'apropar i tornar-lo a deixar. O diferent, recollir contenidors de 2 rodes per als grans generadors. En base a totes aquestes combinacions tens uns elements d'aportació per hora, uns rendiments diferents. I, definits els rendiments, pots calcular el temps de recollida. Calcules el temps efectiu, en aquest temps efectiu li sumes la pausa dels treballadors i el temps d'anar fins a la planta de descàrrega. Això et dona un total de temps que esdevenen les jornades de treball i aquestes, en funció de les freqüències de recollida, tens el total de jornades anual i, per tant, aquí és on defineixes els equips necessaris, personals i vehicles. Òbviament, que ja ho hem comentat abans, la capacitat dels vehicles l'acabes validant amb la previsió de captació per dia de recollida. I punt 5, i aquí falta el 5, ara que ho veig, cost del servei de recollida. Com calculem el cost del servei de recollida? Doncs just en la diapo anterior hem calculat el nombre de jornades que necessitem per dur a terme el servei i aquest nombre de jornades es multiplica per un cost jornada de personal, un cost jornada de combustible i manteniment i després anem als altres punts. Pel cost jornada, per definir el cost jornada, necessitem el conveni col·lectiu, conèixer el conveni col·lectiu dels treballadors que normalment preval sempre la subrogació, per tant, les condicions amb el que vindran subrogats es mantindran. El salari brut, amb això acabarem calculant el cost jornada, plusos de nocturnitat s'han de conèixer, de festius, les antiguitats d'aquests treballadors, la previsió... Veig una pila d'errors ortogràfics aquí ara mateix, acabo de veure. Previsió d'increments salarials, la seguretat... I tot això, que és salari encara, ho hem de convertir en cost empresa aplicant-li la seguretat social i l'absentisme. Molt bé, llavors hem d'establir també un cost jornada de combustible i manteniment i aquí que estarem pagant els consums i el manteniment preventiu i correctiu dels vehicles. I això és en funció del tipus de vehicle que tinguem. Després establirem les inversions, vehicles, tecnologia, materials d'aportació, campanya d'implantació. Hem de tenir en compte els costos de manteniment de la tecnologia anuals i altres costos de servei, com poden ser la base logística, despeses de sensibilització anuals, l'inspecció i seguiment, bosses compostables, etc. A més de que si és contractació indirecta, doncs benefici industrial, despeses generals i l'IVA.
Molt bé, i per al càlcul final i per a la presa final de decisions no ens podem quedar només amb el cost del servei, que, important, hem de vetllar per l'optimització, però no ens podem quedar mai amb el cost del servei només, sinó que s'ha de calcular el balanç municipal. El balanç municipal de la gestió de residus, aquest que al final es trasllada a l'usuari mitjançant la taxa. I què és aquest balanç econòmic de la gestió dels residus? Doncs els costos de recollida, els costos del servei de deixalleria, també han de ser-hi dins, el cost d'estructura municipal en relació a la gestió dels residus, costos de tractament i els ingressos previstos, que per fer un últim apunt, que això ho coneixeu bé, amb recollides porta a porta, costos de tractament els tindrem inferiors perquè recollirem menys fracció resta i per tant tindrem menys costos de tractament i els ingressos els tindrem superiors perquè tindrem més fraccions valoritzables i per tant uns ingressos majors. I això, comparat amb la situació actual, ens permet la presa de decisions, no? La comparació dels dos balanços. I res més. No sé si ha anat molt de pressa i si hi ha preguntes després. Moltes gràcies. Bé, està clar que, com explica la Patrícia Martín, la informació, tots els detalls, podríem dir, comparant-ho amb una de les, anava a dir, transparències, de les imatges que hem vist abans, el gra fi, és a dir, l'anàlisi a fons de tot, ens treu de dubtes i ens ajuda a fer molt millor les coses. Ara toca instruments per la implantació de models eficients. Teresa Herrero, quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Em poso a peu perquè em costa parlar seguda. Ja som dos. Vull d'entrada agrair a l'associació Porta a Porta per convidar-nos en aquesta presentació des de l'Agència de Residus, però no vull començar sense agrair una persona que fa molts anys que va veure que el model Porta a Porta era un model d'altíssima eficiència i sempre, constantment, d'una manera molt acurada i molt constant, ha treballat per això i vull donar-te moltes felicitats, Francesc, per aquests 25 anys i el meu reconeixement per la teva constant suport en aquest model. Felicitats. M'emociono perquè són molts anys de treball conjunt, no només amb el Francesc, sinó amb moltes les persones que estan aquí. Jo parlaré d'alguns instruments que hem desenvolupat des de l'Agència de Residus i conjuntament amb moltes altres entitats i, per suposat, amb els ens locals, per ajudar a la implantació d'aquests models eficients. I he estructurat la meva presentació amb 8 preguntes, que són les preguntes que molt habitualment rebem dels ens locals. Quins resultats tenen els models eficients a Catalunya, com es poden implantar aquests models eficients de recollida selectiva, com financem la implantació de models eficients, què fem amb altres fraccions com el tèxtil i l'oli, els models eficients com afecten a la protecció de les dades, perquè com són d'individualització tenen una afectació, com aquest matí també hem vist, com podem abordar aquestes taxes per comportament, com harmonitzar les dades, que algunes vegades quan ens hem juntat molts ens locals dèiem cadascú tenim la seva, com les podem harmonitzar, i com comunicar perquè es conegui que aquests canvis no són un capritxi de l'alcalde o de l'alcaldessa concret, sinó que és una cosa que hem de fer com a país. I aquestes preguntes són les que em guiaran a la meva presentació. Potser me les pots fer tu i així ens queda una mica més dinàmic com si fossis a la representació dels ens locals i aquesta és la primera pregunta. Quins resultats tenen a Catalunya els models eficients de recollida selectiva? Molt bé, podríem dir que és una pregunta fàcil de respondre, però no ho és, perquè tenim la font de les dades que tenim nosaltres a l'agència, venen precisament de vosaltres, dels ens locals, quan ens les reporteu en els sistemes de gestió de dades estadístiques. I a partir d'aquestes dades, i com les analitzem, hem volgut fer un mapa del que considerem municipis que tenen implantat el model eficient. Veureu que algunes vegades presentem aquestes dades i són diferents números, i és perquè aquí els que presentem són els que com a mínim tinguin aquest model implantat, el model eficient, sigui el porta a porta, com veieu, o els contenidors tancats, amb control d'accés, amb més de la meitat del municipi. Si és només un barri de poc percentatge, no el considerem com un model implantat. I hem vist que hi ha aquests números, aquest matí el director comentava, 401, 319 en porta a porta, 82 amb contenidor tancat amb identificació dels usuaris i 84 ja amb ordenança amb taxa per comportament.
Però per fer els resultats de recollida selectiva o els resultats quantitatius no podem agafar-los a tots. I hem agafat el criteri que almenys estiguin un any sencer amb el model implantat abans del moment que prenem les estadístiques, que és al final del 24, per tant, tot el 24 amb el model implantat i com a mínim el 75% de la població, perquè si no el resultat de recollida selectiva no seria representatiu. Fent aquest filtre, tenim aquesta comparativa, tenim 50 experiències comparables de contenidors amb identificació dels usuaris i 272 en porta a porta. Les estadístiques ja sabem que no ens podem quedar amb els resultats de recollida selectiva. Aquí, quan veieu aquest clip o webinar, vol dir que a la presentació, quan la compartim, teniu un enllaç i us porta a l'element que sigui, si hi ha una guia o qualsevol element que després presentaré, el teniu a l'enllaç perquè pugueu agafar el recurs, i si hi ha un webinar, us porta directament al webinar. I així, encara que avui no tindrem temps de parlar de totes les coses que volem comunicar, amb aquests recursos podeu anar adreçant-vos i aprofundir. Llavors, presentarem les dades de recollida selectiva bruta, però també el percentatge d'impropis d'orgànica i d'envasos, que són les principals fraccions que incideixen en aquests resultats. També hem volgut afegir aquest any, gràcies als companys del departament que hem estat treballant en aquestes dades, el percentatge de l'orgànica a la suma d'orgànica i resta, això que deia el Berguedà de la Gemma, que s'emociona quan és l'efecte tisora, que l'orgànica arriba a ser la mateixa quantitat que la resta i després inclús augmenta, i les dades en quilos habitants i any, que aquest matí les teníem en grams habitant i dia, però com hem vist que els italians ho feien en quilos habitants i anys, ràpidament amb la Montse Pasqual hem començat a tocar les estadístiques i les hem passat en aquestes altres unitats. Llavors, del porta a porta tenim 272 experiències. Clar, veient les 5.500 d'Itàlia, diu que no ens queda molt, però estem orgullosos de tenir aquest nombre d'experiències comparables i tenim un 78% de mitjana ponderada de recollida selectiva, supera l'orgànica a la resta, és el 56%, i tenim aquests indicadors en quilos habitant i any de residus municipals, orgànica i resta, amb un 3% d'impropis i el 26% d'impropis a l'orgànica i el 26% en els envasos. Però mirem-ho comparat amb els altres models eficients. Nosaltres des de l'agència, i aquest matí ho ha dit el Víctor, ja ho han dit diverses de les experiències que hem tingut, que el porta a porta és un model eficient, per suposat, i estem veient que els resultats són molt bons i molt sòlids, portem molts anys de recorregut, no és una cosa de 2 dies, però que també tenim altres models que considerem que també són eficients i que estan donant-nos resultats i que estem ara analitzant amb detall quins són els resultats que estan tenint aquests altres models. Amb 50 experiències comparables és poc per treure conclusions contundents, però cada mes tenim nous municipis que s'estan incorporant i alguns d'ells importants en quant a població i, per tant, tenim una expectativa que els resultats de recollida selectiva puguin augmentar a Catalunya també gràcies a aquesta combinació de models, perquè molts dels models que tenen contenidors tancats amb identificació dels usuaris tenen porta a porta en grans productors o comencen a haver moltes experiències de combinació de fraccions, alguns porta a porta, alguns, com aquest matí també deia la Patrícia, a Barcelona o altres molts que combinen també aquests models. Comparat amb els contenidors amb identificació de l'usuari no és el mateix, tenim més de 10 punts menys de recollida selectiva bruta en el cas dels contenidors tancats, però un 67%, no és el 47% que tenim de mitjana catalana, i un 39% d'orgànica respecte a la suma d'orgànica i resta, menys també recollida d'orgànica, com es veu aquí, i menys de resta. A nivell d'impropis, els contenidors tancats tenen aquest 8%, són mitjanes ponderades i dels que he filtrat, o sigui, realment només d'aquells que tenen aquelles condicions de tot un any i 75% d'implantació del model. I aquestes són les dades d'uns i uns altres. També aquí, havia posat la comparativa global Catalunya, és que ara no ho veia, i després ja la sé esmentat, la comparativa amb el global Catalunya, qualsevol de les dues, però si et veus al porta a porta dius, uau, que diferència de dades tenim, quan compares amb els contenidors tancats hi ha diferència, però quan compares amb la global de Catalunya encara n'hi ha més. Vinga, Què més? com es poden implantar els models eficients i quines experiències hi ha a Catalunya? M'estaria tot el dia parlant d'això, però com no ho faré, l'únic que posaré és alguns recursos on es pot abordar. La guia que vam fer d'implantació de la recollida selectiva, que parla molt del balanç que abans deia la Patri, la guia a micropobles, que no és el mateix en pobles petits,
una guia de com implantar la recollida selectiva en edificis, aquí teniu el webinar, teniu i els documents, un link a la web de l'agència on està més recursos. Bones pràctiques, però tenim moltíssimes, ja portem 41 jornades en línia, algunes amb moltíssims dels exemples que avui hem vist, i us convidem a que aquestes són les 4 últimes i ja veieu que la 40 és del nou aplicatiu, la 38 és de recollida selectiva en models d'edifici, és a dir, hi ha molta informació a la vostra disposició que al final són experiències de Catalunya que pots contactar amb el tècnic o la tècnica i anar al municipi veure-ho, que és el que més us recomanem, gràcies a molts de vosaltres que esteu rebent a gent a conèixer com estan funcionant les experiències. Com finançar la implantació dels models eficients? Els diners. Aquí volia fer un repàs ràpid de les últimes, no totes, perquè hi portem moltíssims anys fent subvencions, no? No sé, Francesc, quan portem? Des del 2000, abans inclús, però 2000. Però les últimes, sí que el 2020 vam fer la de compra pública d'innovació, avui ha parlat la Conca Barberà, ha parlat Manlleu, ha parlat Mataró, en el vídeo, heu parlat del Gironès, vull dir, el Baix Camp també ha fet... O sigui, aquesta subvenció de compra pública d'innovació ens va donar, perquè va ser al final, vam fer una consulta al mercat i vam rebre molta informació del mercat i va ser una visió després amb el finançament de subvencions des de l'Agència de Residus. Després, quan van venir els fons europeus, ja només hem finançat models eficients. Tenim els diferents anys en què hem subvencionat, l'últim que hem atorgat ara la provisional és dels vehicles, i aquí tinc el resum de 250 projectes en models eficients i 55 milions, són molts, a part d'aquest últim de Local Red, del que després parlaré un moment. Vaig ràpid perquè no tenim molt de temps, però queden tots els recursos aquí. Què més em preguntes, Francesc? Vinga. Què fem amb altres fraccions? Si no li demaneu una altra, si et despista. No. Què fem amb altres fraccions com tèxtil i oli de cuina? Sí que considerem molt important... No es pot baixar la guàrdia, que te tenia aquí, jo dic, bueno... Considerem que, ja hem parlat també avui, que hi ha fraccions que també són molt importants, a part, per suposar, de l'orgànica, que és l'estrella, però tenim també l'oli i els tèxtils que hem desenvolupat guies, ara ja estan disponibles també en castellà, webinars específics d'aquestes fraccions i teniu aquí també els recursos per veure. Els models eficients suposen individualització del servei, com afecta la protecció de dades personals. Aquest matí ha parlat el Carles Vázquez. Quan vam veure aquesta situació, realment vam veure el que va passar a Barcelona i ens vam posar a treballar amb l'Autoritat de Protecció de Dades de Catalunya i vam fer, aquí està el Pau, aquí està també la Gemma, que llavors estava en el departament, i molts de l'equip, que vam estar parlant amb l'Autoritat de Protecció de Dades com podíem donar a entendre, com podíem desenvolupar i entendre'ns per complir els dos requisits, la protecció de les dades personals i els models eficients individualitzats. Vam treballar conjuntament i d'aquí va sortir aquesta guia i també teniu un webinar específic per això. Per cert, als annexos, hi ha annexos específics, un del porta a porta i un del contenidor tancat. I la primera vegada, Pau, que vam dir de fer un annex del porta a porta, realment a l'autoritat al principi li va costar una mica, però després són els recursos que consoliden que es pot fer perfectament un model individualitzat sense vulnerar el dret a les persones a la protecció de les dades, sempre per suposat que tinguis en compte tots els principis d'informació prèvia, de minimització de les dades, d'informació a cadascú de per què volem aquestes dades i quina és la finalitat. És veritat que la 722 ens va ajudar perquè posar que els models eficients i el pagament per generació és obligatori et dona una legitimitat que abans era més difícil quan Barcelona va començar. Ho tenien. Com abordar les taxes per comportament? Aquí, primer, per abordar les taxes hem de saber els costos. També hem treballat amb l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona. Ells tenien una memòria tècnico-econòmica tipus, les vam desenvolupar junts per allargar i per contemplar tots els epígrafs de costos i ingressos que tenen els models de recollida selectiva en general i específicament els models eficients. I aquí teniu tant el bloc de recollida com el bloc de tractament, també vam fer un webinar per explicar-ho, i ja s'ha desenvolupat tota la memòria econòmica. Ells han publicat, perquè és l'organisme competent que ho ha de fer, ha publicat el model de memòria tècnico-econòmica, però vam treballar molt conjuntament perquè fos coherent i agafés tots els conceptes. I també van desenvolupar des de l'organisme tributari
els models d'ordenança fiscal, tant per taxes per comportament com la convencional, model d'ordenança fiscal molt important de referència per poder regular aquest servei, i des de l'agència vam desenvolupar l'ordenança del servei i estem a punt de publicar la nova versió més actualitzada que ha d'acompanyar l'ordenança fiscal. I després tenim aquest estudi que també vam encarregar a la consultora ENT de quin és el grau de cobertura, i ens trobem en aquest grau de cobertura del 60% en l'any 2023. Jo crec que ara el 24 veu publicar un altre estudi que també està encara en aquest nivell del 60%, però que segur que el proper any aquest nivell anirà incrementant com abans hem vist, crec que era Manlleu, que ensenyava com anava incorporant. Un webinar específic també. I hem desenvolupat aquesta obligació que abans comentava la Patrícia, de que els ens locals heu de reportar aquests costos que configuren les taxes, la llei us obliga a reportar-la a l'autoritat competent, que en aquest cas és l'Agència de Residus, per facilitar-ho i perquè no sigui ho reporto i ja no serveix de res, sinó que tenir una metodologia, i a Catalunya moltes vegades ens pregunteu quan val, quins costos tenim. Doncs anar començant el camí, que és llarg, de disposar de dades importants també de costos, no només de tones, sinó també de costos. Hem desenvolupat aquest aplicatiu, vam fer una jornada i ara hem rebut uns 65 municipis que ens heu reportat les dades, però les hem de millorar conjuntament perquè siguin més consistents i a partir d'aquí iniciar un camí de transparència també en els costos de manera global. Com podem harmonitzar les dades que utilitzem per la taxa per comportament? Sí, perdona. Sí, això va sortir, com he vist... És que jo estic per generació... Ja, perquè li hem donat aquesta nomenclatura. Això de converses i de reunions amb tots els ens locals que tenim models eficients, treballant conjuntament, moltes vegades ens trobàvem que jo tinc una plataforma, jo també, tothom amb les mateixes dades, diferents dades, uns mesos... No podríem harmonitzar-ho i tenir una plataforma única a Catalunya, que tothom tingués les mateixes dades i que es poguessin comunicar bé amb els organismes tributaris i que quedés més coordinat. I llavors, una de les ocasions que vam tenir de vehicular ajuts europeus per digitalització, vam treure un ajut i el Consorci Local Red del que formeu part la majoria dels municipis, tots els consorcis, mancomunitats, les diputacions, va demanar un ajut per fer una plataforma centralitzada que capti totes les dades i que es comuniqui en els organismes tributaris i ara estem treballant en la implantació d'aquesta plataforma. Aviat contactarem amb alguns dels municipis que tenen model eficient per fer pilots i com a mínim 5 pilots abans d'acabar el període de fons europeus perquè aquesta plataforma pugui ajudar, sobretot estem pensant en ajudar en aquells municipis que tenen més dificultats de poder manegar la quantitat de dades que tenim, decidir quines dades necessiten i comunicar-se amb els organismes tributaris. Sobretot estem volent treballar amb el de Lleida, amb el base de Tarragona i amb Xaloc de Girona perquè sigui alguna cosa per tots i a partir d'aquí ens ajuden en aquesta coordinació. I per últim... Com comunicar-ho perquè es conegui que és un repte de tota Catalunya i d'un municipi en concret? I no d'un municipi... Perdó, m'ha faltat el no. I no d'un municipi en concret. I aquí és ja l'última per acabar, que també ve d'una sol·licitud d'ens locals que ens deia feu una campanya per aigües des de l'Agència de Residus perquè se sàpiga que aquesta necessitat de posar en valor el servei i cobrar-lo de manera clara i transparent, no és un capritxi d'un municipi concret, sinó que és un repte de tota Catalunya, que és el que volem posar en valor el servei excel·lent que entre tots contracteu, seguiu i doneu a la ciutadania perquè no té preu aquest servei, però sí té un cost i aquest cost s'ha de traslladar al ciutadà perquè ho puguem valorar i perquè a partir d'aquest cost puguem millorar el nostre comportament i la nostra contribució a la separació i al compliment dels objectius. També va ser presentat en un webinar que està aquí i amb això hem acabat les preguntes. Molt bé.